En el cas de Barcelona, doncs, sabeu que és capital de Catalunya, que és una ciutat gran, que fa molt de temps que treballa, des de fa dècades, no? És, doncs, que té una àmplia caixa d'eines amb temes de convivència. I precisament doncs, el que ens hem plantejat és com podíem compartir aquestes polítiques d'integració, d'inclusió en la diversitat cultural i religiosa i com posar-ho a disposició d'altres municipis i territoris. Estem parlant de recursos de Barcelona, per exemple, com l'Oficina d'Afers Religiosos, l'Oficina per la No Discriminació, el Programa Municipal d'Interculturalitat, l'Estratègia Antirumors de Barcelona, el Programa de Mediació Intercultural per a Professionals Municipals. Creiem que aquesta és una experiència acumulada d'un alt nivell, a més reconegut arreu de l'Estat i més enllà, que és motiu d'orgull per la ciutat i que sobretot ha de ser el més útil possible, no només a la nostra ciutat, sinó per qualsevol altra ciutat. També és una de les millors formes que tenim d'exercir la capitalitat de Barcelona al país i especialment ara que tenim la Generalitat intervinguda, doncs ens toca reforçar encara més la col·laboració entre ciutats a nivell de país per fer front a qüestions que no poden esperar, com és les polítiques de cohesió social. No? I nosaltres també volem aprendre, evidentment, volem compartir tots els recursos que tenim, però no som una capital arrogant, som una capital que vol cooperar i col·laborar amb el territori i que és conscient que segur que també té moltíssimes coses a aprendre de les altres ciutats, de Ripoll, del Consorci, que avui estan aquí i que estan fent una feinada en matèria també de cohesió social, teixint també xarxes ciutadanes amb una perspectiva intercultural i a nosaltres ens interessa moltíssim aquesta feina que estan fent i la volem compartir.